A la ciutat de Xàtiva i al casalot que tenim ací darrere va néixer el 1431 el futur papa Alexandre VI. El fill de Jofre i Isabel prompte s'adonaria de la importància que tenia la seua família. Ja en aquells anys, tant al Regne de València com a la Cúria Romana, el nom dels Borja significava, entre d'altres, una cosa: poder. La carrera del jove Roderic començarà als 18 anys, quan son tio i protector, el cardenal Alfons de Borja, el reclama perquè s'adreci a Roma. Immediatament és enviat cap a Bolonya per estudiar dret en la millor universitat de l'època. Roderic no desaprofitarà els anys d'ensenyament i estada a Itàlia. Al 1456, el jove Borja és nomenat cardenal de la Cúria. Tan sols té 25 anys. Pocs anys després serà nomenat, sempre per son tio, bisbe de València, però no tornarà a la ciutat fins l'any 1472. Porta com a missió entrevistar-se amb tots els reis de la península per a impedir que els turcs envaïsquen Itàlia, però també un altre encàrrec més mundà: portar en mà la dispensa papal que permeta que els cosins Isabel de Castella i Ferran d'Aragó puguen casar-se. La recepció que València fa a l'ambaixador del papa és absolutament apoteòsica. Conté les cròniques que Roderic va desembarcar al port del Grau i va entrar a la ciutat per la porta de Serrans, a lloms d'un espectacular cavall blanc. En acabar la seva missió, va visitar Xàtiva. Després, Roderic embarca a València cap a Itàlia en un parell de galeres venecianes atapeïdes de 200 valencians que volien establir-se a Roma. Però en alta mar, una terrible tempesta fa que els vaixells naufraguen. Se salven molt poquetes persones. Un d'ells, Roderic de Borja. Segurament les seues robes li van fer de flotador. Absolutament de pel·lícula. Salvada la vida, Roderic farà que l'estel i el bou dels Borja, emblemes heràldics de la família, no paren d'ascendir fins a arribar al màxim. Serà l'agost del 1492, l'any del descobriment d'Amèrica i de la conquesta de Granada, quan els 27 cardenals del Col·legi Cardenalici Romà trien el valencià Roderic de Borja com a pontífex màxim, que pren des d'aleshores el nom d'Alexandre VI. Als Palaus Vaticans es forja la llegenda de la família valenciana a Roma. I tant del papa com dels fills, dels seus 7 fills coneguts, clar. Alexandre i la seva companya Vanozza Catanei van portar al món personatges com César o Lucrècia Borja, que ajudaren a construir tot un món de sospites i temors al voltant dels valencians del Vaticà. El papa, com a bon pare, intenta solucionar la vida dels fills. Així, utilitzava les filles per establir matrimonis de conveniència i posava els fills al capdavant dels exèrcits papals o al govern d'amples territoris adquirits. Este home és la persona adequada per a moure's en la convulsa Itàlia de l'època. I el ducat de Gandia, on encara podem admirar el palau familiar, serà un d'aquells llocs que Alexandre dona als seus fills, concretament a Joan, el que diuen les males llengües que va ser assassinat pel seu germà César. I és així on entrem en la famosa llegenda negra dels Borja. Se'ls acusa de nepotisme, de crims diversos, de ser uns mestres en la utilització de verins, de pràctiques luxurioses i fins i tot d'incest del papa amb la seva filla Lucrècia. També diuen que l'italià Nicolau Maquiavel s'inspirarà en la figura de César Borja per a escriure la seva obra més important, El príncep. Però Roderic de Borja no es troba segur a Roma. No pot confiar en quasi ningú. Sols pot estar segur de la família i dels compatriotes. Així, Roma s'ompli de valencians.
oficials de la Guàrdia Papal, metges, religiosos, funcionaris de la cort i fins i tot barbers i cuiners. L'abundància de valencians és tanta que el valencià serà la llengua que es parla a la cort vaticana, als palaus, a les cuines i al servei. Alexandre VI, des dels seus centres de poder a Roma, va haver de fer front a molts i greus problemes polítics. El seu interès per fer un estat vaticà fort al centre d'Itàlia, defensat per un exèrcit comandat pels seus fills i parents, el porta a enfrontar-se amb els reis de França, Castella, Aragó, Nàpols i amb les influents famílies italianes dels Orsini, els Sforza, els Colonna. Va saber governar amb mà dura l'Església. Una de les proves d'això és el procés inquisitorial que va seguir l'Església contra Savonarola. El frare dominicà va ser condemnat per heretgia a la foguera. Per tot això, i molt més, és fàcil pensar que la majoria de corts europees respiraren alleugerides quan van saber que el papa Alexandre va morir en 1503 en les habitacions de l'actual Palau dels Torloni a Roma. Segons diuen uns, va ser víctima d'una epidèmia de malària. Uns altres diuen que el va matar un dels verins que tant utilitzava. Mort Alexandre, els seus enemics es faran amb el poder al Vaticà. Els Borja seran perseguits i, en alguns casos, assassinats. Els seus palaus els saquejaran. El seu estel deixarà de lluir a Roma. Mai no es tornarà a parlar en valencià al Vaticà. La família tornarà als orígens, a Xàtiva i a Gandia. Alexandre VI, el gran papa Borja, l'inici d'un mite de la nostra història. Un home com tants d'altres i un papa com pocs. Una llegenda de la nostra edat daurada. Thank you.